Entonces estaba Raúl. Pero ella no viene. Pero valía nada. Abrieron una ventana, dejaron una ventana, hicieron un... Antes es que no es comparable. Que en els 8 municipis, majors de 20.000 habitants, vostè... Municipis que vostè diu que no governem. És que la veritat és que a vegades... Aquesta parla del senyor Reñó és qualsevol que tingués una mínima responsabilitat. Es rebatran els únics d'intervencions. Tant... Ojalá si canvi esta posició i la remandes de tesoreria, que és com nosaltres. El mes de maig. Claro, nosaltres ja sabem d'esta administració provincial és que ha fet les transferències a sotes. Si tenim alguna responsabilitat i sí. A les 14:58 minuts, 30 minuts després, no tenia cap valor ni tenia cap respecte per als mitjans de comunicació que estan així cobrint. Se destinen 2,3 milions d'euros a la província de Castelló, a la ruta arqueològica provincial, al Castelló Ruta del Sabor, a un programa piloto d'atenció temprana en el CAU, ajudar als ajuntaments en millores de ciutat vial, rehabilitació històrica, adequació d'instal·lacions esportives o reparació de tot el mal que va fer les plogudes torrencials. Se destinen diners d'aquests 2,3 milions d'euros a allò que vam parlar en l'últim pleno del transport col·lectiu, per exemple per a Villamalur o per a Vallibona, que se va parlar així, que tots estàvem d'acord que ho teníem que demanar. Com dia, se fica en valor el patrimoni històric, en Betxí. Al final són qüestions que s'han demanat dels alcaldes, que li han demanat dels alcaldes al president, que li han demanat l'ajuda d'aquesta institució per a poder millorar els problemes dels veïns d'aquests municipis, i aquesta institució fa l'esforç que té que fer per a poder arribar a totes les peticions i ajudar a tots els veïns de la província de Castelló.